Dolors Montserrat, què tal, com estem? Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies per ser avui aquí al Sofà Taronja. Vicepresidenta tercera... Sí, una mica incòmode i ho veurà cap a la part final de l'entrevista. No, molt taronja, m'agrada. Sí. Marca de la casa. Hombre, com ha de ser, com ha de ser. Vicepresidenta tercera del Congrés dels Diputats, després d'haver tingut l'experiència de ser l'última legislatura també a Madrid com a diputada. Què tal aquesta nova experiència, ja en govern, en partit de govern i també com a vicepresidenta del Congrés? Bueno, molt il·lusionada i amb molta responsabilitat, no? Quan el propi president Mariano Rajoy, no?, em va nombrar doncs vicepresidenta tercera del Congrés, que després els propis diputats de la Cambra, no?, em tenien que votar, doncs molt, molt il·lusionada, però amb molta responsabilitat, no?, per el que suposa aquesta legislatura tan important, doncs, pel nostre país, no?, per sortir de la crisi, per tornar a la senda de crear llocs de treball, de que aquests 5.200.000 persones que estan aturades doncs tinguin una oportunitat i puguin trobar un lloc de treball. Es va dir molt en l'última legislatura, sobretot quan Zapatero va dir afavoriré a les classes més desfavorides, etc, etc, però un mes es va trobar una trucada un dia que li va dir, escolti, vostè ha de fer això, això i això, una trucada d'Alemanya i alguna d'Estats Units. Fins a quin punt estem lligats o estan lligats de mans com a govern quan van dir reiteradament que no apujarien, per exemple, alguns impostos i ara els hi han dit que, escoltin, els han de pujar per tirar endavant. Fins a quin punt l'economia espanyola, des que ha entrat a l'euro i sobretot en aquesta crisi, està lligada de mans al que ens diguin des de fora? No, l'economia espanyola i Espanya està lligada amb Europa des del moment que vam decidir entrar a Europa. I el que suposa entrar a Europa? Doncs complir amb els requisits de Maastricht. El Partit Popular, en el govern de l'any 96 de José María Aznar, vam possibilitar entrar a Europa complint el requisit de Maastricht, i el Partit Popular el que ha dit durant els 7 anys de govern de la Rodríguez Zapatero és que teníem que complir els requisits de Maastricht, i un era doncs no passar-nos, o sigui, no gastar més de que ingressem, no? Per tant, el dèficit i el deute, no? Realment el govern de Rodríguez Zapatero ha estat completament errat a totes les polítiques. Ells mateixos, un propi govern, ha sigut qui ha tret l'impost de patrimoni i després ens l'ha tornat a posar, qui va prometre a tothom que ens donia 400 euros, ens els va donar però després ens els va treure, qui va donar un xec BB i aquests mateixos que van posar un xec BB el van treure, qui va dir que mai es congelarien les pensions i han sigut qui han congelat les pensions. Per tant, qui governa Europa és el país que decideix entrar a Europa. Espanya va decidir entrar a Europa i, per tant, nosaltres com a govern hem de ser responsables i hem de complir els requisits de Maastricht. El Partit Popular, just entrat, justament hem estat qui ha afavorit amb els més desafavorits. Com? Descongelant les pensions, allargant els 400 euros amb els aturats, si és cert que hem pujat els impostos de l'IRPF de l'IBI. Per què? Perquè la ministra Salgado i el govern de Rodríguez Zapatero se'ns va dir que teníem un dèficit d'un 6% i hem entrat al govern i hem trobat que tenim un dèficit d'un 8,3%. Però cert que és una puja temporal d'aquests impostos, que el propi ministre Montoro ha dit que quan acabem la legislatura tindrem menys impostos que els que tenim actualment, i és una puja progressiva, o sigui, els més desafavorits no han notat aquesta puja perquè de 0 a 12.000 euros no se'ls ha pujat a l'IRPF i sobretot doncs, a l'IBI només se'ls hi puja doncs, no, el percentatge mig en amunt, no? O sigui, el percentatge mig, diguéssim, del valor catastral de les vivendes, no? Per exemple, de Vic, no? Si el percentatge mig són 150.000, doncs de 150.000 en avall no pagaran la puja de l'IBI i de 150.000 en amunt sí. Per tant, és un les puges progressives. Però que quedi clar, temporal i a retruc de la mala política i mala gestió del govern de Rodríguez Zapatero amb aquest 2% de dèficit, perquè un punt de dèficit suposen entre 10.000 i 12.000 milions d'euros que hem de tornar, que hem de posar. Aquests dies sentíem o escoltàvem el president del govern espanyol a parlar d'un 25% d'atur o de 6 milions de persones a l'atur. Fins a quin punt és positiu en aquesta onada que ens trobem cíclica, en aquest loop que estem vivint de que anem malament, anem malament, anem malament? El 2009 sentíem que el 2010 seria pitjor, el 2010 vam sentir del 2011 i aquest 2012 serà fatídic per moltes persones econòmicament. Fins a quin punt és positiu, i a més que tota l'autoestima de les persones, sentir que el president del govern pugui dir que arribarem al 25% d'atur? El president del govern, no, Mariano Rajoy, sempre deia, no, a la passada legislatura i amb l'altra, amb el president Rodríguez Zapatero, digui vostè la veritat, expliqui de veritat a tots els espanyols què és el que està passant i, sabent la veritat, podrem afrontar molt millor la crisi. Realment no se'ns va dir la veritat, se'ns va enganyar, que si brotes verdes, que si ara estamos a punto de crear empleo i tal, i l'únic que veiem és que estàvem perdent llocs de treball. Per tant, el president Mariano Rajoy va fer una promesa electoral i que, per tant, l'està complint de dir, escolteu, jo diré en tot moment la veritat i, gràcies a dir la veritat, donarem molta més confiança als mercats, sabrem cap on hem d'anar i quines mesures hem de prendre. Hem de dir que el Partit Popular en 7 setmanes ha pres
reformes que es tenien que haver fet amb 7 anys de govern de Rodríguez Zapatero i que no ha fet. Per tant, nosaltres, dient la veritat, estem tornant la confiança en els mercats, la confiança en els espanyols, i dir, escolteu, aquesta és la realitat, com està el país, ens en sortirem i per això estem fent aquestes reformes. Necessitem l'esforç de tothom, ajudeu-nos entre tots i ens en sortirem. Però mentint i mirant cap a un altre lloc i dient que brotes verdes, no sé què, no ens en sortirem, ho vam demostrar-ho. Per tant, penso que hem de ser realistes i dir la veritat. Això no vol dir ser pessimistes, és una realitat i és una pena, no? Però és una realitat que tenim 5.200.000 aturats, 6 milions, o sigui, estem realment amb 5.200.000 aturats, no? Ho hem de dir-ho, que tenim aquests 5.200.000 i per això s'ha fet una reforma laboral, i per això s'està fent una reestructuració financera, i per això hem descongelat les pensions, no? O sigui, per què s'estan fent aquestes reformes? Justament per crear llocs de treball, però en tot moment dient la veritat als ciutadans. Hi ha qui diu que si un país com Espanya tingués 5.200.000 aturats hi haurien revoltes al carrer. Vostè ja està d'acord en que realment no hi ha 5.200.000 aturats, que sí que hi són sobre les xifres, però que molts d'aquests, o una part d'aquests, treballen? Jo estic convençudíssima que hi ha aquests 5.200.000 aturats, i ja m'atreviria a dir que potser n'hi ha més, perquè els estudiants que no s'han apuntat mai a l'atur i que no han tingut mai un lloc de treball i que han sortit de les seves carreres, també estan aturats. Els autònoms que han perdut els seus llocs de treball i que no tenen dret a atur, també estan aturats i no estan buscant un lloc. Per tant, pot ser, no? Vull dir, i tots coneixem gent doncs, que realment està cobrant atur i que està fent feines amb economia submergida, però també és cert que hi ha moltíssima gent que no està apuntada a l'atur perquè no té aquest dret, com els autònoms, i que també està aturada. Per tant, suposo que els números no van errats. I dir que la reforma laboral doncs, que s'ha aprovat aquest passat divendres justament fa molt d'èmfasi en el frau de la gent que cobra desempleo i que realment està treballant. Aquí anava jo, no? A parlar del frau fiscal, perquè vam tenir aquí en aquest mateix sofà el que ara també és ministre, el senyor Cristóbal Montoro. Sí. I ell, com molts del Partit Popular, diuen en veu alta que quan ells van governar la xifra d'atur en aquest país va baixar als mínims, però si recordem les xifres d'aquells mínims d'atur, i això no els culpo a vostès ni a l'altre govern tampoc, voltava el 7%, el 7,5%, gairebé arribar al 8%. Els països europeus s'estiren els cabells aquests dies amb el 4, amb el 4,5, amb el 5% d'atur. Frau fiscal de persones o frau fiscal de persones que cobren l'atur i estan treballant al mateix moment? Aquí quan incidirem, però, de manera potent? Bueno, jo felicito, no? I estic contenta que el govern aquest passat divendres fes la reforma laboral, i dins de la reforma laboral hi hagués dues mesures molt importants. Anar contra l'absentisme laboral, sí, que no està penalitzat, o sigui, fins ara no estava gens penalitzat, si una persona faltava al treball, en 3 dies no passava absolutament res, i l'afrontar el frau del desempleo, no? O sigui, que gent que està cobrant a l'atur i que alhora està treballant, no? Perquè al final doncs, estan fent doncs, que altra gent que potser tingués dret a atur, doncs, que no el puguin cobrar, no? I dos, també el frau fiscal, o sigui, realment amb la decisió del Consell de Ministres que es va pujar l'impost de l'IRPF i l'impost de l'IBI, el ministre Montoro va fer molt d'èmfasi que posaria a treballar tots els inspectors pel tema doncs, del frau fiscal. Jo penso que dins de les reformes també és molt important afrontar els fraus que hi ha, perquè si no, al final sempre paren els mateixos, o sigui, al final no pot ser que la gent, que és la gran majoria, gràcies a Déu, d'aquest país, que paguen religiosament els seus impostos, que els paguen puntualment, doncs que després es trobin, no? Que, escolta'm, que hi hagi altra gent doncs que, bueno, que puguin un dia fer servir el desempleo i que a la vegada doncs, puguin treballar doncs, a destranquis. No? Perquè jo penso que la gran majoria d'aquest país, gràcies a Déu, som gent molt responsables, doncs, no cometen fraus i que realment doncs, treballen i que no cobren dobles pensions, ni molt menys. No? Però que s'ha de combatre. El que hi hagi, si algú ho fa, realment s'ha de combatre. Anem a la mare dels ous d'aquests últims dies, anem a la reforma laboral que es va aprovar el passat divendres per aquest Consell de Ministres. Si li faig remarcar els punts més destacats amb la que pot canviar l'actual que teníem fins ara, què me'n dirà? Sobretot la negociació, o sigui, la flexibilització de la negociació col·lectiva. Això què vol dir? O sigui, no és la mateixa problemàtica una empresa d'Osona, per exemple, una empresa ramadera d'Osona, que una empresa ramadera d'Extremadura. La conflictivitat laboral serà completament diferent, doncs per què? Doncs perquè, o sigui, pel lloc on està, pel tipus de clientela que tingui, que potser un exporta, l'altre no exporta, independentment, vale? cada empresa, no? Té la seva idiosincràsia, no? Per tant, la flexibilització de la negociació col·lectiva farà que treballadors i empresaris d'una mateixa empresa puguin decidir quines mesures prenen per en sortir-se'n de la crisi i no tenir que fer fora gent, de dir, doncs, què us sembla si i
no fem un ERE tampoc, però a partir d'ara, durant 3 mesos, com que ens ha baixat l'exportació i ens ha baixat la productivitat, baixem 2 hores al dia de treballar la productivitat i rebaixem el sou un 2%. Si realment arriben amb acords empresa i treballadors, per què no fer-ho? Que fins ara era impossible, no es podia fer. Tenien que anar al conveni col·lectiu, que el conveni col·lectiu, a més, acostumava a ser molt elevat, en el sentit de que a vegades no era territorial ni tan sols, que, i ni siquiera era provincial ni autonòmic, sinó a vegades nacional. Per tant, gent, treballadors i empresaris, per dir-ho manera, de Madrid negociaven un conveni i afectava totes les empreses d'aquell sector d'Espanya, quan realment cada idiosincràsia, no?, de cada territori o de cada empresa és completament diferent. Per tant, jo penso que és molt important la flexibilització que ha introduït la reforma amb la negociació col·lectiva. És molt important perquè treballador i empresari podran anar negociant dia a dia pues, el futur d'aquella empresa i d'aquells treballadors i dels llocs de treball d'aquells treballadors. Des de Catalunya, sobretot, fa un any que ho estem coneguent. L'altre dia el president Mas feia unes declaracions que deia que hi havia comunitats autònomes que eren subsidiades, que encara no coneixien això de les retallades, en al·lusió indirecta, entre d'altres, Andalusia, que puja el pressupost per aquest 2012, quan Catalunya ho està retallant bona part de moltes coses des del passat 2011. Anem sentint retallades, anem sentint reforma laboral que pot baixar els dies de l'acomiadament, però jo personalment trobo a faltar, o moltes persones troben a faltar, que sí, que estem fent un pas enrere, però no sabem quan farem aquests 2 famosos endavant. És a dir, que tot això ho estem fent, però no veiem l'horitzó de per què ha de servir tot això que estem fent. Bueno, l'any 96 és cert que el motiu de la crisi era completament diferent, però sí que, malauradament, compartim respecte a l'any 96, quan, no, quan el govern del Partit Popular va entrar al govern, compartim xifres d'atur. Teníem també l'any 96 un 20% d'atur, teníem un 45% també d'aturat de gent jove, de menor de 30 anys, i teníem també un dèficit entre un 8 i un 9%, estàvem un 7,8% llavors. Quan hi va entrar el govern del Partit Popular l'any 96 i quan es va crear el primer lloc de treball? L'any 98, o sigui, vam tenir que esperar un any i mig, quasi 2, per crear els primers llocs de treball. No? És cert que és necessari aquestes reformes que en 7 setmanes estem fent, que són reformes molt profundes, des de tancar, no?, l'austeritat en l'administració, o sigui, molt important la reforma, doncs, de fusionar amb totes aquelles empreses públiques que no serveixen, que no tenen prioritat en polítiques socials, doncs, escolta, doncs, anem a retallar despesa, després la reforma financera, o sigui, ha d'arribar el crèdit en els bancs i, per tant, no?, fa 2 divendres, diguéssim, es va fer la reforma financera i bancària, i després aquesta reforma laboral, no?, que es va fer aquest passat divendres, no?, justament per incentivar amb els empresaris, amb els autònoms, a que tornin a crear empreses, a que les seves empreses que ja estiguin creades, doncs, que contractin, no? I, per exemple, també un punt molt important, doncs, de la reforma laboral és que els empresaris menors de 50, que tinguin menors de 50 treballadors i que creïn un lloc de treball a una persona que mai ha treballat, doncs, tinguin, no?, se'ls doni, el govern de l'Estat li donarà 3.000 euros i, a més, si aquella persona no està apuntada a l'atur, també tindrà bonificacions a les cotitzacions. Per tant, el que estem fent en aquesta reforma laboral és premiar la contractació i li premiem perquè, al final, un Estat no pot crear llocs de treball. Qui crea llocs de treball? La petita i mitjana empresa, i aquí a Catalunya ho sabem bé, les botigues, l'autònom, el petit emprenedor. Per tant, hem de premiar amb aquest emprenedor que s'atreveix a muntar una empresa amb aquesta crisi i a dir, escolta, t'incentivo. I com t'incentivo? Doncs donant-te, doncs, 3.000 euros i sobretot l'emprenedor també, l'emprenedor que crea una empresa nova en aquesta reforma laboral. Imaginem-se que, no, tu i jo ara demà ens anem a muntar una empresa, doncs nosaltres sí que creem un lloc nou de treball, el primer any no li pagarem despido amb aquesta persona, el segon any li pagarem una indemnització de 20 dies per any treballat i el tercer any 33 dies per any treballat. Per tant, estem incentivant la creació de llocs de treball i sobretot amb aquests emprenedors nous que no s'atreveixen potser, doncs, a crear lloc de treball perquè tenen por de les obligacions que els pot suposar amb la... no sabia quan tu és una empresa, tampoc no saps, no?, quin futur tindrà l'empresa. Tu poses tota la teva predisposició, però tampoc no saps, no? Llavors dius, ostres, vols dir que em posin aquests costos? Doncs com a mínim volem incentivar que la gent s'atreveixi a contractar gent, que no passa res, que l'Estat t'ajuda a l'emprenedor a tirar endavant, no? I així ho vam fer l'any 96, i així ho farem un altre cop aquest 2011 i aquest 2012, no? I estem convençudíssims que crearem llocs de treball amb l'ajuda de tots, està clar, i amb aquestes reformes que són estructurals. Per passar a altres temes que ja no siguin tant els purament econòmics, té la sensació que el dia 21 de novembre ja els demanaven
amb molta pressa, que fessin coses que potser algú altre no havia fet amb més temps? Sí, molt normal, la gent està desesperada, la gent no arriba a final de mes, la gent no té diners, la gent ho està passant molt malament, cada dia doncs veiem drames i tots tenim drames a casa, no? Amics, tothom té drames, no? Per tant, clar, la gent es va volcar el dia 20 a canviar el govern, realment doncs per això doncs, el Partit Popular governa amb una majoria tranquil·la i clar, la gent l'endemà ja ens demanava per favor, comenceu a reformar, no? És cert que la llei, no, diu que no es pot, bueno, o sigui, vam trigar 30 dies naturals amb que, no, el propi president Mariano Rajoy doncs jurés el càrrec, fes el seu debat d'investidura i fins al dia 23 de desembre no van jurar els ministres, però des del 23 de desembre fins al dia d'avui ha passat un mes i mig i amb aquest mes i mig hem fet tota la feina que el govern de Rodríguez Zapatero no ha fet en els últims anys. Feina que nosaltres ja els hi vam dir amb iniciatives la passada legislatura i que ens tractaven de, ah, i a sobre ens deien que si el Partit Popular no presentava iniciativa, no, no, perdoni, tot el que estem dient ara, ja ho havíem dit en la passada legislatura, és més, la reforma laboral que va fer Rodríguez Zapatero, reforma laboral que no va aconseguir consens de sindicats ni de la COE, no va aconseguir cap tipus de consens de cap grup parlamentari perquè es va trobar sol en el Congrés i va tirar endavant sol la reforma, reforma que no ha donat cap tipus de resultat i que no ha donat creació de llocs de treball, sinó al contrari, i almenys el Partit Popular ha fet una reforma laboral on prèviament a aquesta reforma hi ha hagut un primer acord entre sindicats i COE amb el tema doncs de la puja, no, de la puja de l'IPC, no, que o sigui que durant el 2012, 2013 i 2014 la puja de salaris no vagi lligada amb la inflació, o sigui amb l'IPC, sinó que es farà una puja d'un 0,5% i un 0,6%. Això durant els 7 anys de govern de Rodríguez Zapatero no mai ha passat. Per tant, ja estem veient que la societat està entén el que està passant. Per què? Perquè hi ha un govern que diu la veritat i per tant entén que s'han de fer aquestes reformes, no? I ho està entenent també un propi sindicat i un propi COE amb aquest principi d'acord. Ara veiem que, bueno, ara un cop feta la reforma, no, està clar doncs que bueno, no, que hi han diferències, no, d'opinió, molt normal. Aquestes diferències, i per una frase també que li vam escoltar al president Rajoy, no negarem que contra vostès, quan governen vostès és molt més fàcil en aquest país fer una vaga general. Per quan l'esperen? No, esperem que no n'hi hagi, et soc sincera. Però és cert que quan el president Mariano Rajoy, no, va dir a Europa que la seva reforma, no, es jugava una vaga general, està clar, si amb una reforma menys contundent, no, que la de Rodríguez Zapatero, i va tenir una vaga, pues el president deia, home, si el senyor Rodríguez Zapatero amb una reforma que gairebé no ha sigut reforma ha tingut una vaga, el meu, que sí que és una reforma, pues estic convençut que em faran una vaga. Ara, des del Partit Popular, desitgem que no hi hagi una vaga, perquè aniria molt malament pel país ara una vaga. Ara, justament, que no tenim llocs de treball, que moltes empreses cada dia estan tancant, que moltes botigues estan tancant cada dia, que els autònoms estan desapareixent del teixit econòmic de Catalunya, ara, justament, no convé una vaga, perquè, justament, qui s'ho notaria un altre cop són els treballadors i els empresaris. Anem a Catalunya? Passem de Madrid a Catalunya, vostè que és del Partit Popular de Catalunya. A Catalunya, el dèficit estimat, podem parlar de 20.000, hi ha qui parla de 16.000 milions d'euros. 759 que ens deu el govern estatal. Aquest dèficit famós del 8,4%, que serien aquests mils de milions d'euros que li he parlat fins ara, però Catalunya ha de demanar permís a Madrid per endeutar-se, porta un any retallant, quan hi ha comunitats autònomes que pugen el seu pressupost amb les que nosaltres ens som solidaris. No acabo d'entendre aquest trencaclosques. Bueno, primer de tot, el govern de Rodríguez Zapatero es va comprometre, quan dic govern de Rodríguez Zapatero no oblidem, Carme Chacón i senyor Rubalcaba, ja que ara últimament no els hem vist aquí lluitant doncs, pel poder del Partit Socialista. El govern de Rodríguez Zapatero es va comprometre amb el govern de la Generalitat a pagar aquests 759 milions d'euros. Va acabar la legislatura, ja feia un any que es havien compromès, va acabar la legislatura i el govern de Rodríguez Zapatero no va complir amb el seu compromís de pagar els 759 milions. Ja ens té acostumat el Partit Socialista, tant català com l'obrer espanyol, a que realment el que diu de Catalunya després no fa. Arriba el govern del Partit Popular, que es troba la caixa buida, idènticament igual com es va trobar el president Artur Mas aquí a Catalunya, després dels 7 anys del tripartit es troba la caixa buida i el Partit Popular es troba la caixa buida i menys, no? I menys sota zero, no? La caixa buida del govern espanyol. Tot i així, el president Mariano Rajoy en el debat d'investidura li diu, no? A Durán Lleida, amb Convergència i Unió, li diu tot el que sigui llei jo sempre ho compliré, perquè entenc que un país ha de complir amb la llei. Per tant, ja s'ha arribat en aquest primer acord que en el pressupost del 2012 del govern de l'Estat hi haurà el pagament dels 759 milions. Per tant, el Partit Popular, el govern del Partit Popular, està pagant el compromís que va fer el Rodríguez Zapatero amb Catalunya i que no va complir. Per tant, qui ha complert amb Catalunya ha estat el Partit Popular, ja que pagarem aquest any els 759 milions. En quant al fons de competitivitat,
Els 25 diputats de la passada legislatura, els 25 diputats del Partit Socialista Català van votar en contra del fons de competitivitat cap a Catalunya. El Partit Popular, no només els diputats del Partit Popular catalans a Madrid, sinó tots els diputats del Partit Popular a Madrid, van votar a favor del fons de competitivitat cap a Catalunya. I el ministre Montoro, amb Mas-Collell, li han quedat que primer paguen aquests 759 milions i després parlant del fons de competitivitat. Pacte fiscal, finançament. Finançament caduca el 2013. El propi president Mariano Rajoy i el propi Montoro diuen amb president Mas i amb Mas-Collell, diuen, escolteu, nosaltres abans del 2013 no parlarem del pacte del finançament de Catalunya. Primer perquè no tenim diners. I primera perquè ara ja hem d'anar complint amb els 759 milions i amb el fons de competitivitat. Però quan arriba el 2013 parlarem del finançament de Catalunya perquè toca. Però no oblidem que el finançament actual que tothom critica, tots els partits polítics de Catalunya critiquen, va haver-hi algú que el va fer aquest finançament. I hem de recordar qui eren. Era el senyor Saura, el senyor Puigcercós, el senyor Montilla, el senyor Chacón, el senyor Rubalcaba, el senyor ZP, i Convergència tampoc no va criticar tant. I ara tothom diu que aquell finançament, que la foto justament al Partit Popular no hi era, que aquell finançament és tan dolent. Per tant, escolti'm, que també la gent, els partits polítics aquests que el van fer aquest finançament, que s'aclarin, que ara no vinguin a dir que realment és tan dolent, perquè ells el van firmar, el Partit Popular justament el va firmar. Ara, el que farà el Partit Popular serà el millor per Catalunya, ho tenim molt clar, nosaltres creiem que Catalunya ha de ser solidària amb la resta de les comunitats autònomes, però amb un límit, i que el finançament cap a les altres comunitats autònomes ha de ser finalista, i ha de ser un finançament que no perdi competitivitat Catalunya i que no perdi la nostra capacitat, ho tenim molt clar. La paraula solidaritat jo l'entenc com que un... I li poso amb una cosa més planera que ens podem trobar el dia a dia. Jo no puc portar menjar al banc d'aliments quan jo a casa no puc menjar. Va. Solidaritat seria que jo decideixi deixar o portar aquests diners a algú més desfavorit, posat de persona a persona. Jo no portaré un sac d'arròs al banc d'aliments i em quedaré jo sense menjar a l'hora de dinar. Bueno, no creu que la comparativa seria el que passa ara mateix a Catalunya? Fem-ho al revés. Primer de tot, els impostos que els paguen no són els territoris, són les persones. No oblidem això. O sigui, jo pago l'IRPF. No el paga Catalunya l'IRPF, el pago jo. Jo, si ara visc a Catalunya, el pago aquí, però una part va aquí i una altra part anirà a Madrid. Però si jo demà me'n vaig a viure a Andalusia, qui paga aquest impost tot i ser catalana sóc jo, i el pagaré a Andalusia, una part es queda a Andalusia i l'altra part es queda, se n'anirà a Madrid. Per tant, els impostos que els paga són les persones i no els territoris. Partim d'aquí, perquè, clar, des del nacionalisme sempre es vol vendre de que Catalunya, no, escolti'm, els impostos que els paguen són els ciutadans. I paga qui més té, qui menys té, o sigui, paga proporcionalment per qui té i qui no té. El que sí que hem de mirar per Catalunya i el que sí que està fent el Partit Popular de Catalunya és que Catalunya el que no pot perdre és competitivitat perquè som solidaris. O sigui, nosaltres hem de continuar mantenint, vale? Nosaltres hem de continuar mantenint la nostra competitivitat respecte a les altres comunitats autònomes. I hem de ser solidaris, ha de ser una solidaritat finalista. I prou. Per nosaltres serà aquesta partida, o sigui, aquests punts de sortida amb el finançament del 2013. Però fins ara, qui ha complert amb Catalunya ha estat el Partit Popular. Pagarem els 759 milions i pagarem el fons de competitivitat. Que tots aquests que tothom en parla, al final, escolta'm tu, no saps on són, van ser ells els que van pactar el finançament i aquests han desaparegut tots i ara diuen, donde digo, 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 digo. No, no, hem de ser responsables. I el govern del Partit Popular és responsable i és responsable també amb Catalunya. Només faltaria. I només fa falta veure com el propi Duran Lleida, com el propi president Mas, quan surt de reunir-se amb el Mariano Rajoy, diu, escolta'm, veig molt bé el president Mariano Rajoy, m'agrada i penso que serà una persona complidora. Bueno, doncs escolta'm, o sigui, Partit Popular estem complint amb el nostre programa i dins del nostre programa hi ha Catalunya. Només faltaria. Però si es queda amb les paraules que va dir el president Mas sortint de l'entrevista amb el president Rajoy, entre moltes altres coses, va parlar del pacte fiscal que ells proposaven. A no ser que Convergència menteixi i es quedi de nou amb el peix al cove, Convergència té clar quin és el pacte fiscal que vol per Catalunya. Si no aconseguim això, va dir el president, tirarem endavant la nostra pròpia transició nacional. És que Convergència està o sigui, bé, no, que se'n vol anar cap a la independència quan la societat no està demanant cap a la independència. La societat està demanant sortir de la crisi econòmica, que creem llocs de treball. I això, l'exemple és també el 20N. O sigui, hem de ser conscients que el 20N no es va votar independentisme. El 20N la gent va votar un govern fort i sòlid a Madrid perquè ens governi, perquè ens tregui de la crisi, i el propi senyor Artur Mas ho sap perfectament perquè justament durant tot aquest any que porta de president de la Generalitat l'únic que ha estat fent és retallant
retallant, perquè realment a la Caixa no li van deixar res. Per tant, la gent no està demanant trencar Catalunya amb Espanya, la gent no està demanant anar cap a independentisme, la gent està demanant, sisplau, traieu-nos de la crisi, doneu-nos un lloc de treball, no? El que passa que a vegades als polítics els agrada parlar de coses que no interessen a la gent per despistar amb el malament que ho puguin estar fent amb els seus governs. Els polítics el que hem de fer és solucionar el que la gent ens està demanant, i la gent al carrer, jo quan surto al carrer i parlo amb la gent m'està demanant, per favor, traieu-nos de la crisi i doneu-nos llocs de treball. Per tant, distreure la gent parlant amb nacionalisme, amb independentisme, quan no toca, és una equivocació. Però no em negarà, o potser sí, no sé, vostè és molt lliure de negar el que vulgui, que jo no li diré si Catalunya la majoria és independentista o no és independentista, perquè no ho sap ningú, perquè aquesta pregunta no s'ha fet mai encara, potser perquè Catalunya tampoc l'ha demanat de fer. Però negar que l'independentisme ha augmentat en els últims anys, no creu que és fer ulls clucs a una realitat? Pues jo discrepo, perquè per mi les enquestes, saps quina és? Les eleccions. I jo en les eleccions de les autonòmiques, les eleccions municipals i les eleccions nacionals, no he vist pas que despuntessin, al contrari, han estat un fracàs total tots els partits de la independència. Tots. Tots han baixat amb escanys, han baixat amb resultat, amb percentatge de vot i amb regidors. Per tant, a mi, l'enquesta que jo m'he de valdre, perquè com no en tenim cap altra, que són les pròpies eleccions, a mi m'està indicant que justament la ciutadania, que és molt intel·ligent, està dient, escolteu, nosaltres volem partits, governs que ens treguin de la crisi i que no ens portin a l'independentisme, perquè tots els partits independentistes quasi bé desapareixen en les passades eleccions. El president Mas va dir en aquest sofà, a l'època d'aquells referèndums de consultes populars que es feien a les poblacions, que ell votaria sí un referèndum per la independència de Catalunya. No sé fins a quin punt es pot lligar o llegir unes eleccions al Parlament com unes eleccions d'un sí o un no a la independència, perquè el president de la Generalitat diu que votaria sí a la separació entre Catalunya i Espanya. No, president Mas, que faci el que vulgui, jo votaré que no. Jo penso que surt guanyant Catalunya dins d'Espanya i també surt guanyant la relació Espanya amb Catalunya. Ara ens estem anant en un món global, en un món de la Unió Europea, on cada any estan entrant nous països de la Unió Europea, i ara Catalunya vol ser independent, quan el nostre primer, un dels primers compradors és Espanya, quan realment Catalunya ha estat un país exportador però cap a tot arreu, o sigui, un país, o sigui, pionera en molts productes. Ara ens hem de tancar les fronteres, al contrari, ara quan més les hem d'obrir. Per tant, ell que voti el que vulgui, jo està claríssim que votaré que Catalunya continuï dins d'Espanya, perquè estic convençudíssima que ens beneficia, ens ha d'unir, o sigui, hem de buscar el que ens uneix, que això justament ens fa créixer, i no hem de buscar les petites coses que ens puguin separar. Penso que hem conviscut durant molts anys molt bé Catalunya amb Espanya i hem de continuar vivint així, i a més, els ciutadans ho han dit amb les eleccions. Els partits independentistes, a mi em perdonaràs, però jo em sembla que sé llegir igual de bé que tots els ciutadans, que els resultats han baixat en picat, no? O sigui, han perdut, hi ha molts pobles que ja no tenen ni tan sols regidors. Per tant, el ciutadà està veient, no? Diu, escolta, el que nosaltres volem és són polítics que toquin de peus a terra, que estiguin al costat de la gent i que ens treguin dels problemes que tenim, que ara per ara són llocs de treball i sortir de la crisi. Anem al Parlament, negociació de pressupostos amb el govern de Convergència i Unió, que els van apretar, si m'ho permet dir així, a final de la setmana passada, sobretot amb la taxa turística, que paguem a molts llocs del món quan hi anem nosaltres, sí que la paguem i no és en principi cap mena de problema, i també amb aquest euro sanitari per aquesta recepta mèdica. Si aquí sumem ja els cèntims que tenim augmentats a la benzina, si sumem la quantitat de peatges que hi ha a casa nostra, ser català no és massa car ja. Bueno, ser català i ser espanyol és lo car o lo barato que ens posin els governs. Un govern del Partit Popular, l'any 96 fins al 2003, ens va crear molta riquesa i tothom teníem llocs de treball, i teníem en molts llocs, sobretot a Catalunya, teníem un paro tècnic, no? O sigui, teníem la tassa d'atur molt baixa, i en canvi els governs, tant del tripartit a Catalunya com el govern de Rodríguez Zapatero a Espanya, ens ha portat la misèria, i llavors ens està sortint molt car, perquè no oblidem que jo, sent diputada, que tothom té accés al meu sou perquè està penjada a totes les webs, i jo sent diputada, el senyor Rodríguez Zapatero em va regalar 400 euros, quan la meva àvia, que tenia una pensió no contributiva de 350 euros, no li va donar res. Això és just? Això és completament injust. Quan ens va costar donar 400 euros absolutament
a tothom. Ens va costar 4.500 milions d'euros. Els plans ZP, que van regalar a tots els ajuntaments de Catalunya i d'Espanya per fer ceres, que no era necessari, perquè realment eren necessari altres polítiques, socials, va suposar 12.000 milions d'euros. Mira, si sumem 12.000 milions d'euros més 4.500 milions, estem ja anant a 16.000 milions d'euros. Cada punt de dèficit que tenim són 10.000 milions d'euros. Per tant, quasi bé aquests dos punts de dèficit que hi ha, que ells deien que estàvem un 6% i ara estem a un 8%, ja els tenim aquí. Són la malversació, o sigui, el malgastar sense sentit i sense un criteri. I ara, en definitiva, estem pagant tots la desfeta, o sigui, la política errònia, estem pagant tots, perquè en definitiva... Tots no ho sé, eh? Bueno, però, probablement els catalans o algunes altres comunitats tots, estem pagant una miqueta més. Torno a dir, els impostos que es paguen són les persones en els territoris. Per tant, ho estem pagant tots. Tots aquells que paguem impostos, tots aquells que cotitzem, tots aquells que treballem, tots aquells que paguem impostos, estem pagant allò que el senyor ZP ens va regalar sense cap tipus de sentit. Al final, jo, la puja de l'IRPF d'ara, a final d'any a mi em sobrarà uns 500 euros. Me'n va regalar 400, ara n'he de pagar 500, que amb la puja de l'IPC ja ve a ser el mateix. L'altre dia ho calculava, no? Home, no me'l regali. Aquells 4.500 milions ben invertits en polítiques que tocaven, no ens hagués passat el que ens va estar passant ara. Per tant, ara estem pagant la política equivocada i errònia dels governs socialistes, tant d'aquí a Catalunya com d'allà. Anem acabant ja aquesta entrevista. Sé que n'ha parlat molt vostè al llarg d'aquests minuts del Partit Socialista, de Carme Chacón, de Zapatero, etcètera, etcètera, però vam viure un congrés ara fa uns dies a Sevilla en el qual Pérez Rubalcaba va sortir com a secretari general d'aquest partit. A part de demanar-li quina valoració en pot fer vostè d'aquest congrés, a nivell polític sempre és interessant que un govern tingui una bona oposició, i no sé si estarà d'acord amb això, és a dir, que és bo que hi hagi una oposició, sigui la que sigui, encara que tinguin majoria absoluta, perquè els diguin una mica quina és l'altra opinió dels que no opinen com vostès. Fent-li aquesta pregunta de si és bo que fos un partit socialista una mica més fort del que està ara mateix, per vostès també és interessant, com valora el Congrés del PSOE? Bueno, és no? un congrés que ells fan del Partit Socialista. El que veig, o sigui, és que ha guanyat el Rubalcaba per 22 vots, per tant el Partit Socialista t'està dient amb aquest resultat que està completament dividit, no? I que té dues faccions molt marcades i per tant que tindran, que passaran una travessia al desert dura, perquè realment estan completament dividits i per tant serà molt difícil ells posar-se d'acord amb la decisió de política que ells vulguin fer, no? Amb la seva ideologia, no? I després aquesta ideologia portar-la al Congrés dels Diputats per defensar-la, no? Però clar, el partit el tenen completament dividit, no? I jo doncs que estic a 3 dies a la setmana a Madrid, no? I ara doncs que he vist, no? Després del congrés, doncs que he estat en el congrés, doncs els veus, no? Els companys, doncs que se'ls veu que estan molt dividits amb les dues faccions i per tant, clar, primer tot el senyor Rubalcaba el que ha de fer és refer-se internament i unir aquestes dues faccions i després poder fer una oposició, no? Per tant, penso que el Partit Socialista té molta feina per fer interna i després, un cop fet interna, doncs exposar-la cap a l'exterior, no? Però bueno, aquest és un problema que té el Partit Socialista i que si el tenen és perquè han fet molt malament la política, no? O sigui, el Minera van tenir un gran càstig, van perdre gairebé 5 milions de vots, per tant han de fer una crítica que penso que en el Congrés del Partit Socialista no la van fer, ni la pròpia Carmen Chacón ni el senyor Rubalcaba, perquè bueno, no? Jo mateixa també vaig estar seguint el Congrés, en cap moment vaig veure cap crítica del per què, no? Han perdut tants vots, no? I la crítica és tan fàcil com dir, escolti, vostès van fer molt mal la política, vostès han fet molt mal al país, vostès han creat 5 milions d'aturats, vostès han portat el país a la misèria i aquesta crítica no l'han fet. Per tant, tenen molta feina a fer i els hi desitjo molta sort. Com a petit tall d'exemple, i sé que s'ha debatut últimament en diferents mitjans de comunicació, en tertúlies, també en diaris i en el món polític, aquella proposta, per exemple, ja li dic com a tall d'exemple, que ens ve d'un magnat de Las Vegas que vol fer un petit oasi en aquest estat, sigui a Barcelona o sigui a Madrid, però saltant-se alguns punts d'algunes de les lleis que tenim. Vostès van ser crítics amb la llei antitabac. No sé si la modificaran d'alguna manera, però sé que van ser bastant crítics amb la llei antitabac. Aquesta és una de les lleis que voldria canviar aquesta persona que vol invertir milions i milions d'euros a casa nostra, que pot generar 20.000 llocs de treball i fins a 150.000 es parla, sí, indirectes fins al 2025, parlaven de 800 hectàrees, ara ja parlen de 200. En el moment en el que estem, una inversió d'aquestes característiques i a Catalunya, per exemple, que li aporti aquesta xifra de feina, hi val tot o no hi val tot? No, jo penso que no hi val tot. O sigui, primer tot, la primera prioritat és crear llocs de treball. Però ens podem emmotllar o no en aquest aspecte? Home, jo penso que
com sempre s'ha fet, o sigui, quan ha vingut una empresa japonesa del motor a invertir aquí a Catalunya, doncs se li ha facilitat les coses, no? O quan ha vingut diferents inversions aquí a Catalunya i també a altres comunitats autònomes, ens faltaria se'ls hi facilita. Una cosa és facilitar perquè realment vinguin aquí i es quedin i creïn llocs de treball, i una altra cosa és tot s'hi val i totes les lleis que hi ha a Espanya a partir d'ara no valdran només perquè s'hi posi, no? Jo penso que realment el govern, sigui el de Madrid o el de Catalunya, qui, no? Qui realment estigui, perquè estan negociant tots dos comunitats autònomes, no? Pues cada govern de la comunitat autònoma ha de primar, primer de tot, s'ha de posar en una balança, de mirar llocs de treball, molt important, o sigui, per nosaltres, pel Partit Popular, és molt important que es creïn llocs de treball, que realment sigui cert que creen aquests llocs de treball, i dos, buscar l'equilibri perquè entrin en aquests llocs de treball i es creï aquesta empresa aquí a Catalunya i que no es deixin de complir les lleis, o sigui, que no tot s'hi val, facilitar. Perquè realment les administracions estem per facilitar la feina a aquells que vulguin crear feina. És com, per exemple, nosaltres en els pressupostos de la Generalitat el que hem fet és que, sobretot, l'Institut Català de Finances doni crèdit i avals a les petites i mitjanes empreses, ja que els bancs no els estan donant. Per tant, l'administració entenem, nosaltres l'entenem no des de l'intervencionisme, sinó l'administració l'entenem per facilitar que es creïn llocs de treball, que hi hagi empresa, que hi hagi iniciativa privada. El Partit Popular és un partit liberal i, per tant, ho veu així, no? El Partit Socialista ho veu des de la intervenció, nosaltres no. Per tant, si aquesta empresa volgués venir aquí a Catalunya, nosaltres des del Partit Popular entenem, un, que sí, perquè crea llocs de treball, i dos, facilitar-li, no?, que s'estableixi aquí a Catalunya per muntar aquesta empresa. Però el facilitar-li no vol dir a tot fer cegues i que no compleixi les lleis, només faltaria, perquè si no les altres empreses dirien, escolta'm, i jo què? Per tant, a veure, s'ha de buscar aquest equilibri, només faltaria. Ara sí, acabem. Acabem sempre aquestes entrevistes amb la mateixa pregunta a tothom qui sou a aquest sofà i pot ser o no relacionada amb el tema que hem tocat avui, que amb vostè, òbviament, ha estat política i economia, i és quina portada li agradaria veure el diari de demà? Que baixa la xifra de l'atur i que s'està creant llocs de treball. Aquesta, per mi, seria la millor portada que podria haver-hi i que arriba el crèdit a les famílies i a les empreses. En l'època amb més mitjans de comunicació, en l'època de la informació, en la qual qualsevol cosa va d'un lloc a l'altre en un moment a través d'un Twitter, a través d'un Facebook o a través d'una notícia instantània, parla poc el president del govern? Hauria de comunicar una mica més el que fa? No, jo penso que no. Jo penso que ho està fent molt bé, o sigui, pensem que ara cada setmana ja el tenim al Congrés dels Diputats. És cert que el primer mes, des del 20N fins que ell no fa el debat d'investidura, van passar unes setmanes molt complicades, però també eren setmanes que ell no podia comunicar res perquè s'estava informant, no? Estava fent tot el traspàs de poder i s'estava informant de realment com estava l'economia espanyola, com estava el pressupost, no?, de l'Estat, quin dèficit hi havia. Però ara sí que cada divendres tenim a la vicepresidenta comunicant el camí, no?, que ha dissenyat el govern, no?, totes les reformes que està fent, i cada setmana tenim al Congrés dels Diputats, cada dimecres tenim el president del govern, els dimecres al Congrés dels Diputats i els dimarts el tenim al Senat en sessió de control. Per tant, cada setmana sí que ara ja està comunicant les reformes. És cert, que aquells quatre setmanes tothom ho està passant malament i també ho estava passant malament el propi govern, no?, perquè sabia que encara no podia sortir a comunicar res perquè s'estava, no?, empapant de totes les xifres del govern. Però si no, recordem, no?, a la base de dades la memòria, però també li va passar exactament el mateix amb el president Mas, que quan va arribar va trigar molt, no?, a sortir, perquè, doncs, clar, 8 anys que el Convergència no estava al govern, com nosaltres, 8 anys que el Partit Popular no estava al govern, clar, abans no et fas amb les xifres, i és molt millor sortir tard, o sigui, o sortir una miqueta més tard, però dir realment com està tot i dir la veritat, que no pas precipitar-te i potser dir alguna cosa que després hauràs de rectificar. Però ara sí que ja el president, doncs, ja l'estem veient, doncs, a Europa, ja ha vingut, doncs, amb la compareixença, no?, explicant, doncs, la reunió d'Europa, cada dimecres el tenim al Congrés fent la sessió de control, cada divendres tenim la vicepresidenta explicant les línies del govern amb totes les reformes, ara ja sí que ja t'estem veient el dia a dia, no?, del propi president del govern. Dolors Montserrat, molta sort perquè aquesta portada pugui ser possible al més aviat. Tant de bo. Gràcies i fins una altra. Al contrari, gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Gràcies. Nosaltres tanquem l'altra cara aquí a Canal Taronja aquesta setmana, la propera de nou hi tornem. Fins llavors, que vagi bé.